un escenari poc habitual. El pati de l'escola Les Aigües ple a les 8 del vespre. No només nens i pares i professors, sinó també bastoners, gegants, l'agrupació sardanista, els Diables i els Xics de Granollers, tots reunits pel projecte Erasmus+. Treballem els sentits a través de l'art, les ciències i la història. Pels nens és una experiència única perquè aprenen l'utilitat de l'anglès, vaja, perquè ens podem comunicar amb tothom, amb gent d'altres països. El motiu és intercanviar experiències pedagògiques i culturals. Per això han vingut una quinzena de nois i noies i una quinzena de mestres d'Itàlia, Grècia i Bèlgica. De fet, aquesta nit és un gran festival. M'agrada veure tradicions folklòriques de Catalunya que nosaltres no tenim. Són colors, vida... És meravellós. L'eix de tot el projecte són els 5 sentits Wake Up Your European Senses. Les trobades van començar l'octubre del 2015 i duraran fins al maig del 2017.